Li recordo, senyor Soler, que nosaltres no vam participar en aquest debat plenari del pressupost l'any passat perquè vostès van tindre l'osadia de convocar aquest plenari un dia que tenien dret constitucional a la vaga i vostès volien impedir-nos aquest dret constitucional. Per tant, no vam poder votar en contra de la plantilla de personal com hauria sigut el nostre desig. Primera resposta. Segona, vostès diuen que van tindre en les mans un ajuntament en quebra tècnica quan van arribar a la gestió d'aquest ajuntament. És possible, però és que vostès l'acabaran d'afonar. Si estava en quebra tècnica, jo després de la quebra tècnica no sé què ve, era pitjor, però vostès l'acabaran d'afonar. Perquè vostès tenen 53 o 54, depèn dels dies, si se n'entra un o se'n va un, perquè últimament ho tenen molt mogut vostès. Una persona va entrar fa 2 setmanes, una se'n va eixir que el dia 1 d'abril se formularà ja definitivament la baixa, ho tenia això un poquet mogudet, diria. I vostè, quan m'incita a soliviantar-me, jo demano disculpes, no m'agrada eixir-me'n del meu paper, que és ser perfectament el que em pertoca. Però, senyor Soler, vostè a mi no em pot enganyar. Que vostè diga que la plantilla de personal, la part de capítol 1 del pressupost municipal és no sé què inferior, això és, primerament, que és incert, per dir-ho suau. No és la quantitat que vostè diu. I segon, vostè sap perfectament que el gros del mamaran on es troba. El gros del mamaran dels enxufats del Partit Popular es troba, primera, ahir en les plantilles de personal. Segon, en l'empresa pública. Vostè sap perfectament, perquè també forma part de l'IOU d'avui, que hi ha quasi 1 milió d'euros en el pressupost de l'empresa pública destinat a pagar sous de persones enxufades del Partit Popular. Quasi 1 milió d'euros, el 35% del pressupost de l'empresa pública destinada a pagar sous de persones del Partit Popular. Ahí està el gros. Home, però després hi ha 2 dies d'escape més, 2 dies que la complementen. Després estan els quatrefullistes, que per al respectable que no ho sàpiga, hi ha una empresa que es diu Quatrefulles, que empara gran part d'aquests treballadors contractats per empreses de serveis, dic quatrefullistes i ho faig extensiu a totes les empreses de serveis que treballen a les ordres del Departament de Contractació i Personal de l'Ajuntament de Gandia i que el que fan és contractar a persones que diu l'Ajuntament que contracte, que oficialment no són treballadors de l'Ajuntament, però en la realitat sí que ho són. I per últim estan els prestadors de serveis que també tenen així. Per cert, molts d'ells queixant-se, a pesar de ser fills de militars de vostès, alguns s'han anat ja, perquè no cobren. No cobren, senyor Soler, i són també de la colla de persones entrades a l'Ajuntament per ocupació. Per això no votem a favor d'una plantilla de personal que és completament irreal. Gràcies.